Després de la derrota d'avui del Club Futbol Sala Molins 99, saludem l'entrenador, en Chema Redondo. Chema, bona tarda. Hola, buenas tardes. I en Josep Canals, fisioterapeuta, segon entrenador i president també de l'entitat. Bona tarda. Molt bona tarda. Doncs què opineu del partit d'avui? Una derrota molt ajustada contra un Gavà que s'ha mostrat molt sòlid aquí a la Sínia. Bueno, sí, sabíamos que era un equipo fuerte, pero que si hacíamos las cosas bien podíamos plantarle caras. De todas formas, lo que está claro es que le hemos plantado cara esta última hora. El problema está que el físico ya no nos ha dado para más. Tenemos la plantilla bastante corta y bueno, pero aún así estamos contentos porque no renunciamos a nuestra idea de ir a defender arriba, de querer el balón, de robar cerca de portería. Y bueno, y si tenemos que morir, debemos morir con nuestras ideas. No podemos estar cambiando porque las circunstancias que tengamos ahora sean estas. S'ha aconseguit remuntar un match que s'havia posat en contra i al principi de la segona és quan s'ha perdut potser el partit? Jo em quedo una mica tocat precisament per això, perquè sí que és cert que les sensacions de la primera part han sigut molt bones, ja que remuntar un marcador advers sempre és positiu. El que passa que sí que és cert que la segona part, per activa o per A o per B, pel que sigui, hem encaixat un gol molt ràpid, en tan sols 20 segons, d'una jugada de córner directa, i això ens ha condicionat molt, la veritat. El tercer gol seu ens ha fet més mal i al final, doncs clar, el que diu Chema, amb un equip que anem justos de canvis, haver de, quan ja portes 35 minuts jugant, haver d'intentar tirar del carro, remuntar, apretar dalt, al final les cames pesen. També és cert que no ens han entrat avui les pilotes, igual que el cap de setmana passat. No és excusa, però és un hàndicap important i al final, si no fas gols, amb 3 gols et guanyen el partit. Precisament pels canvis us volia preguntar, perquè és cert que la plantilla és força curta, però avui molts jugadors a la segona part que venien del senyor B s'han quedat sense jugar. Comenta'm una mica aquesta situació, sisplau. Bueno, es lo peor, lo peor de hoy es que ha habido gente que no ha podido jugar. Eso es lo peor, pero bueno, es que tampoco se les puede poner a jugar en situaciones demasiado complicadas porque no tienen por qué asumir esa responsabilidad. No tienen la necesidad de asumir esa responsabilidad, tampoco han entrenado mucho con nosotros. El tema de Víctor, el portero, es lo peor, porque ya es el segundo la segunda vez que viene con nosotros y no ha podido jugar. Y bueno, y además el problema está que el señor A y el señor B juegan el mismo día y no ha jugado con nosotros y además no puede jugar tampoco con su equipo. O sea, se va a pasar el fin de semana parado. Y no se lo merece porque es un chaval que viene a entrenar con nosotros, nos ayuda mucho, muy trabajador, es un gran portero. Pero bueno. Una llàstima i ja l'última pregunta, són dues setmanes consecutives perdent, però amb resultats molt ajustats. No sé com veieu d'ànims a l'equip. Bé, jo crec que precisament això que comentes tu, si són resultats ajustats vol dir que seguim sent competitius, vol dir que estem allà, que podem guanyar el partit fins a l'últim minut, i això a nivell de moral per l'equip és bo, és molt positiu. Sí que és veritat que les derrotes pesen, que no és el mateix estar amb 2 victòries, 2 empats, 3 derrotes, que amb 4 victòries, 1 empat i 2 derrotes, però al final el que nosaltres creiem que pot pesar més és el sentiment i l'hora de jugar, el combat, competir o no competir els partits. I com que de moment s'està fent, jo penso que moralment no ens afectarà. D'acord, doncs, Mr. Presi, moltes gràcies.